Renovar-se més enllà de la façana. Amb aquesta idea l'Ajuntament de Barcelona impulsa una nova campanya per informar els propietaris sobre la nova convocatòria d'ajuts per la rehabilitació d'edificis. En total es destinaran 11 milions d'euros per millorar aspectes com l'accessibilitat dels habitatges o resoldre patologies estructurals. L'actuació principal però serà la millora de l'eficiència energètica, amb l'impuls per exemple dels terrats verds o bé la recuperació de plaques solars obsoletes. La meitat del cost d'aquest tipus d'obres estarà subvencionat. Avui dia amb la tecnologia disponible les actuacions passives ens permeten establir fins a un 70% del consum actual i a vegades això es fa amb aïllaments correctes, amb actuacions sobre façanes. No hi ha rehabilitació sense parlar de rehabilitació energètica. Amb aquestes actuacions es preveu millorar fins a 5.000 habitatges de la ciutat i crear així fins a 980 llocs de treball. Els interessats poden sol·licitar els ajuts a les oficines d'habitatge fins a finals d'any.